El 22 de març és el Dia Mundial de l'Aigua. La millor manera de celebrar-ho, segons l'alcalde Ballart, és garantint a tothom l'accés a aquest recurs. Amb aquesta assignatura, Ajuntament, Fundació Privada, Mina d'Aigües Terrassa i Mina Pública avancen un pas més en les ajudes socials per poder pagar aquest rebut. Fins ara, la tarifa social implantada el 2013 ha permès a 500 famílies rebre una bonificació del 50% de la factura. També s'ha arribat a un acord per no tallar el subministrament per impagament. Ara la Fundació i la Mina creen el Fons Social de l'Aigua. Entra en vigor l'1 d'abril i està dotat amb 30.000 euros que es destinaran a bonificar encara més aquest rebut fins a arribar al 75% de la quota de servei i la tarifa de l'aigua. I es conforma com una solució complementària a el que és la tarifa social, intentant ajudar i col·laborar encara més del que ho fa la pròpia tarifa social a tot aquest col·lectiu al que feia referència. I en aquest primer any de vigència arribarà, esperem, a més d'un miler de llars de la ciutat de Terrassa. No volem que quan es parli que a Terrassa som tots i totes, això només quedi doncs, com a boniques paraules, buides de contingut, sinó que pensem doncs, que cal realment demostrar-ho en fets. La tarifa social representa uns 14 euros per rebut. Ara el fons afegirà 7 euros més en cadascuna de les 4 factures anuals. El cànon de l'aigua i els impostos continuen a càrrec del titular del servei. Fins ara l'Ajuntament assumia la diferència entre la tarifa social i la real. Ara aquests diners municipals es podran destinar a ajuts per altres subministraments, com gas o electricitat. De fet, ja hi ha converses amb altres operadors, però cap acord concret. El 2013 s'hi destinaran 198.000 euros de les arques públiques a combatre l'anomenada pobresa energètica. El consistori també avança l'ampliació de la tarifa social a altres col·lectius. En les properes setmanes, a més d'aturats, també es podran beneficiar jubilats i pensionistes que no cobrin més de 569 euros mensuals i se'n farà difusió per explicar com s'han de sol·licitar i qui té dret a aquests ajuts. Cinc propostes de resolució i cinc propostes d'acord de Junta de Portaveus. Les han donat a conèixer les diferents formacions en l'habitual trobada prèvia a la celebració del ple municipal. El de març tindrà lloc el proper dijous 27 de març. Convergència i Unió presentarà tres mocions. D'una banda, demanarà a l'Ajuntament la contractació d'una assegurança que garanteixi la responsabilitat civil i patrimonial d'associacions, agrupacions i entitats que facin actes als carrers. Es pretén evitar-los aquesta despesa. Una altra de les propostes és elaborar un estudi per millorar la sincronització del semàfor de les principals vies de circulació, especialment els que coincideixen amb les parades d'autobús. La tercera moció proposa el desenvolupament de les mesures incloses al pla estratègic dels usos i la gestió del temps, així com fer-ne més difusió i aportar més informació tant a la ciutadania com als grups polítics. Per la seva banda, el Partit Popular presentarà una proposta de resolució per reclamar la difusió de la informació turística de la ciutat en català, castellà i anglès. Una moció d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa pretén donar suport a la campanya per una Catalunya social i animar la ciutadania a participar a la manifestació del proper 6 d'abril. Pel que fa als possibles acords de Junta, Convergència i Unió proposa l'adhesió de l'Ajuntament a la commemoració del Dia Mundial per la conscienciació de l'autisme, el proper 2 d'abril. El PP vol augmentar la divulgació de l'endometriosi, una malaltia que afecta el 10% de les dones, i el PSC en presenta tres, un contra l'homofòbia, un altre en defensa dels drets humans a Venezuela i un tercer de recolzament a Ripoll perquè la portalada del monestir sigui considerada patrimoni de la humanitat per la UNESCO. Sobre l'ordre del dia del ple de dijous destaca la medalla d'honor de la ciutat a Màrius Heras, fortament vinculat a organitzacions i entitats cristianes i que se li atorgarà el proper 1 d'abril, i l'aprovació de tres plans municipals específics, el de risc durant la festa major, el de risc radiològic i el d'incendis forestals. Terrassa ha commemorat aquest dissabte al matí el Dia Mundial de l'Aigua. Petits i grans han pogut gaudir al centre de la ciutat de diverses activitats lúdiques i pedagògiques organitzades per Mina Pública d'Aigües de Terrassa. Com cada any, aquesta organització celebra la festivitat sota un lema, que enguany ha estat Aigua i Energia. L'objectiu de la festa és demostrar que en la gestió dels recursos hídrics la qualitat d'aquest recurs és tan important com la quantitat. I és per conscienciar doncs, a tothom, administracions, a ciutadania, doncs, que hi ha moltíssima gent encara que no té accés a l'aigua potable,
que realment hi ha un nex entre aigua i energia que s'ha de respectar, que s'ha de potenciar, que a partir del 2015 pues, les mateixes Nacions Unides tenen un repte important amb el tema d'aprofitament i millor aprofitament de l'aigua. Animació infantil, jocs i tallers han fet la canalla protagonista de la festa. El responsable de comunicació d'Aigües de Terrassa, Jordi Torredemer, ha volgut remarcar la importància que els més petits aprenguin a valorar l'aigua. L'aigua és el més important que tenim, que es conscienciïn que hi ha molta gent que encara no té accés a l'aigua potable, que això s'ha de solucionar i que realment doncs, prenguin consciència de la importància de l'aigua, del respecte que li hem de tenir a l'aigua i de fer un ús responsable de l'aigua, el que calgui, però ús responsable. Coincidint amb l'aniversari de l'entitat, que ja té 172 anys, Mina d'Aigües de Terrassa ha celebrat un any més aquesta diada, una celebració que va instaurar l'Assemblea General de les Nacions Unides el desembre de 1993. El recinte firal de Terrassa ha acollit durant tot aquest cap de setmana l'edició de primavera de la Fira Màgica. Amb més de 40 expositors, el certamen ha servit per descobrir tot l'univers relacionat amb les ciències alternatives. La Fira ha presentat novetats en teràpies alternatives, medicina natural, ioga, reiki, coaching, biodança, mentalisme o astrologia, entre d'altres. En paral·lel, també s'han proposat un gran volum d'activitats gratuïtes pels visitants, com concerts, cinema alternatiu i cultura espiritual. L'objectiu de la Fira és aconseguir que el sector de les teràpies alternatives i de la cultura alternativa, l'artesania, els terapeutes, els cineastes independents, escriptors, autors de llibres, doncs tinguin un punt de trobada amb el públic. Aleshores, aquí exposen conferències, exposen el que van coneixent i d'alguna manera la gent també té una oportunitat al peu de carrer de conèixer persones que d'altra manera seria una mica més complicat. Els organitzadors de la Fira s'han defensat de les crítiques dels científics i professors de l'UPC, que la setmana passada van publicar un manifest mostrant la seva disconformitat respecte a l'ús fraudulent del terme ciència com a reclam publicitari. Ens semblava una miqueta, ho dèiem metafòricament, no? Una certa caça de bruixes, perquè primer que no és un certamen esotèric i segon que d'alguna manera molts dels que van escriure aquest manifest com a esperit científic de Terrassa són gent que fa 500 anys eren cremats una miqueta per exposar coneixements nous, igual que estem fent ara aquí nosaltres, no? Durant tot el cap de setmana s'han impartit més de 50 conferències i s'han fet tallers de forma ininterrompuda a càrrec dels millors professionals dins el sector. L'associació LGTB de Terrassa ha celebrat aquest dissabte a la nit el seu primer aniversari a la Societat Coral Els Amics. El col·lectiu de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals ha organitzat un acte lúdic i alhora reivindicatiu amb diverses actuacions. LGTB vol lluitar per promoure la igualtat i el respecte vers la diversitat sexual. L'entitat ja compta amb més d'un centenar de socis després de crear-se ara fa un any. Quan vam començar anàvem una miqueta sense saber com aniria, sobretot Terrassa, sent una ciutat que ja sabem com és, i la veritat és que ens ha sorprès perquè ha sigut molt més positiu del que potser pensàvem. El col·lectiu creu que en els darrers anys s'han fet avenços pel que fa als drets, però que encara hi ha feina a fer contra la discriminació. Pensem que ja s'ha fet molta cosa, però que encara s'ha de fer molta cosa més, que la visibilitat ha de ser cada dia, i una mica aquesta és la nostra tarannà, no? I és lluitar cada dia, fer-nos visibles, fer activitats, normalitzar la nostra situació i fer una vida, podem dir, normal, entre cometes, no? Intentar que els drets que tenim segueixin. L'associació té pàgina web lgtbterrassa.org i comparteix la seva seu amb la dels voluntaris de Terrassa al carrer Martín Díez. El Terrassa Futbol Club continua pressionant els quatre equips que ocupen les places de play-off d'ascens després de golejar aquest diumenge a la Rapitenca per 5-1 i veure com alguns dels seus rivals directes punxaven. Un triomf que deixa el conjunt de Miqui Carrillo cinquè a només un sol punt del quart, l'Escó. Un cop més, els agarencs han demostrat ser un dels equips més en forma del grup i al descans ja havien resolt el partit, ja que guanyaven per 3-0. El porter visitant Damià ha avortat les primeres accions de perill del Terrassa, però no ha pogut fer res davant d'un gran cop de cap de Gallar als 17 minuts. L'equip de Carrillo ha encarrilat la victòria amb dos gols més en només dos minuts. Damià ha salvat una vaselina d'Oriol Dot, però el refús l'ha aprofitat Carles Montoro per marcar a plaer. Abans de la mitja hora de joc, Isaac Maldonado, al contracop, ha fet pujar el 3-0 en un greu error defensiu dels visitants al mig del camp.
El Terrassa no ha donat opció a la sorpresa en el segon temps i dos gols més en els primers 5 minuts han acabat de sentenciar el partit davant d'un rival molt tou en defensa. Maldonado ha fet el 4-0 d'un potent xut i el defensa, Àlex Alba, s'ha sumat a la festa rematant un córner servit per Jaime. Ortega, en el minut 76, ha fet el gol de l'honor per la Rapitenca. Bueno, és semblant al dia de Vilafranca, no? Com vas al descans 3-0, doncs sembla molt més fàcil o molt fàcil, però s'han de marcar els gols, això de futbol no hi ha fàcil i és un rival que busca la salvació i sabien que si marcava Andorra seria més fàcil. Ho hem aconseguit, hem sortit molt, molt ficats. La segona part, com a motos, no hem sortit molt bé, hem ficat dos gols més i després, bueno, també el jugador, doncs, bueno, deixa anar, són 5 gols de diferència, però el que dius tu, no? A mi, bueno, m'imagino que no és fàcil jugar sempre a aquest nivell 90 minuts. Diumenge el Terrassa tindrà un partit molt més exigent al camp del líder, la Muntanyesa. Catorze punts ja separen el Sant Cristòbal de la salvació, després de perdre aquest diumenge per 2-0 amb el Mollet, sumant així la 19a derrota de la temporada. Als 100 minuts dels parroquials ja anaven per darrere en el marcador. Dani Zaragoza ha acabat introduint en la seva pròpia porteria un cop de cap d'Ortega. Tot i aquesta gerra d'aigua freda, l'equip de Toni Arjona ha buscat la porteria local. L'ocasió més clara l'ha tingut Àlex Cañete, però la seva rematada des del punt de penal ha sortit fora per molt poc. El Mollet també ha pogut ampliar les diferències, però Dani del Río ha estat molt encertat amb les seves intervencions. Santiago, primer, i Keita, en un ràpid contracop, no han pogut superar el porter del Sant Cristòbal. En el primer minut del segon temps, Marquinhos, amb una espectacular xilena, ha estat a punt de fer l'empat per als agrencs. Però del possible empat a un, s'ha passat al 2-0 amb una jugada de qualitat de Hassen, que ha superat per dalt del Río. El Sant Cristòbal ha merescut, com a mínim, marcar un gol, però compta també ha estat providencial amb les seves aturades. Últims, amb 14 punts, els parroquials reben diumenge el segon classificat, el Sabadell B. Club Egara i Atlètic han iniciat amb victòria la segona fase de la Lliga a la divisió d'honor masculina. Els grocs i negres han derrotat a domicili el Club de Campo per 2-3, mentre que els del Pla de Bonaire han superat in extremis per 2-1 el júnior. No ha estat un bon partit dels de Patricio Quinan, que per aquest partit no han pogut comptar amb Edi Tubau ni amb Vicent Ruiz, lesionats. Guillem Fustagueres ha disposat de la primera gran ocasió per a l'Egara, però el porter, Quico Cortés, ha hagut d'intervenir en dues accions consecutives a xuts de Guillermo Barbeito primer i d'Edu Garriga a continuació. Els terrassencs se'ls ha anul·lat un gol abans que el júnior s'avancés en el marcador. Ha estat una jugada al contracop en el minut 32, en la qual Nil Marí ha posat per davant els santcugatencs. L'Egara ha sortit en el segon temps disposat a capgirar el marcador. Pepe Romeu, que reapareixia en aquest partit, ha disposat d'un primer penal córner. L'empat, però, no ha arribat fins al minut 47, quan Edu Arbós ha aprofitat un refús en curt del porter Mauri Carrió. Els ratllats han seguit buscant amb insistència la porteria visitant, però no estaven encertats en el penal. Amb el temps complet, però, Romeu ha fet el gol de la victòria en el cinquè i darrer penal. Sí, bueno, ellos salieron a jugar de una manera un poco replegados, que a nosotros nos cuesta un poco jugar contra estos equipos. El entrenador es muy inteligente y nos conoce bastante. Y bueno, casi sale victorioso. Por suerte en el segundo tiempo hicimos algunos cambios tácticos y funcionaron. Y nos metimos 1-1 y estuvimos apretando hasta el final. Y bueno, después de 3 o 4 penaltis seguidos pudimos meterlo. Los 3 que hemos ganado hoy nos alejamos un poquito más de los demás. Polo i Club Egara continuen liderant la classificació amb 9 punts, seguits de l'Atlètic amb 8. Diumenge arriba un altre clàssic, aquest cop a Can Sales. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dissabte per 9-19 amb el Club Natació Sabadell, en partit corresponent a la 18a jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Una derrota previsible contra el millor equip d'Europa, però sens dubte el millor partit que han jugat les agarenques, que han fet 9 gols al seu rival. Maica García ha avançat al conjunt de Nani Guiu, però Alba Sánchez, que en aquest partit ha fet 4 gols, ha establert l'empat poc després. El Club Natació Sabadell no s'ha deixat sorprendre i un parcial de 0-3 li ha permès obrir la primera escletxa en el marcador. Les de Xavi Pérez, però, han reaccionat bé i Maribel Cuesta i Gemma Gutés han establert el 3-5.
un marcador impensable que les visitants han encarregat d'inflar en el segon període amb 6 gols consecutius, esvaint així qualsevol dubte. Els dos últims quarts han estat molt més equilibrats, imposant-se al Club Natació Sabadell per un ajustat 3-4 en cadascun d'ells. Aconseguir 9 gols contra un rival tan bo i tan difícil és una cosa que a mi em fa sentir molt orgullós del treball de les meves jugadores. Crec que és la línia que hem de seguir. Veníem d'uns partits que anàvem en creixement constant i avui una mica la línia aquesta s'ha mantingut i sobretot surto molt content de la quantitat de gent que hi havia avui a la piscina, que la gent ens ha portat, ens ha acompanyat, tot i la dificultat del partit i del marcador, tota l'estona animant-nos en cada jugada, en cada bona defensa que fèiem, en cada bon atac que fèiem, i espero tenir aquesta piscina així pels següents partits. El Club Natació Terrassa manté la 6a posició, però ara amb només un punt de diferència respecte al 7è, el Saragossa. Dissabte, les agarenques visiten el 9è classificat, el Club Natació Madrid Moscardó. El Pícnic Jazz ha arribat aquest diumenge a una nova edició. Amb la ja habitual obertura de la Locomotora Negra, a les 12 del migdia ha començat l'esdeveniment més multitudinari del Festival de Jazz. Tot i que es temia pel temps, finalment el sol ha acompanyat durant tot el dia. El tradicional festival ha volgut obrir-se a nous públics i arribar a una audiència encara més àmplia. A les 2 ha passat per l'escenari Jordi Rabascall Quintet i a la tarda ha estat el torn de Traveling Brothers Big Band i de The Swing Factory. Molt èxit de públic, bona música amb tots els emplaçaments i el que és important, que no hi ha hagut cap canvi important, ni cap cancel·lació, ni cap cosa que haguem de destacar en negatiu. L'edició d'enguany ha consolidat el canvi d'espai. L'any passat ja es va passar del Torrent de les Bruixes a la Font d'en Sagrera, a la part sud del Parc Vallparadís. Penso que la gent, però, ho ha encaixat bé perquè és un espai més agradable a la circulació, hi ha més mobilitat i sí que poder no hi ha aquells raconets que estàvem acostumats a la zona de dalt, però en principi els inputs són bons i amb un dia com el que està fent avui veurem realment la magnitud d'aquest Pícnic Jazz i d'aquest nou emplaçament. Sí, no, em sembla que s'ha millorat bastant. Sí, m'agrada molt més, és més extens i està més ben posat. Vaja. El Pícnic Jazz ha reunit gent de totes les edats i de diferents poblacions de Catalunya, no només de Terrassa. Em sembla fantàstic, és que és una cosa que cada any venim i estem encantats de passar-nos-ho bé i de tenir un parc tan maco i una organització del Jazz Terrassa, oi, que ho fan aquests, que funcioni tan bé. El Pícnic Jazz, home, jo soc molt terrassenca i molt orgullosa del jazz. I mira si faig propaganda, que les meves amigues són de Barcelona i venen cada any. Ah, molt bé, està molt interessant i gaudir d'aquest dia i d'aquest espai és fantàstic. Em sembla estupendo, és un moment de trobar-nos amb la família, amb els amics, aquí en plan pícnic, pròpiament, i amb una música genial. Doncs avui fa un dia fantàstic i el temps acompanya i la música és molt adequada i és un ritme per aquesta hora del migdia. Als voltants del Pícnic Jazz també s'hi ha instal·lat diferents parades i una fira del disc. El conseller de Cultura de la Generalitat, Ferran Mascarell, ha presentat aquest dissabte el llibre El Centre Cultural amb la dansa, del periodista Joaquim Noguero. Enguany, el Centre Cultural celebra 30 anys de temporades de dansa i d'aquesta manera s'ha convertit en l'únic equipament privat del país en oferir espectacles de gran prestigi nacional i internacional durant 3 dècades. Mascarell ha destacat 4 elements de la programació de dansa al Centre Cultural: la qualitat, la continuïtat, la singularitat i la universalitat. En la construcció de la nostra història, en aquest cas en el terreny de la dansa, en molts d'altres terrenys, Terrassa ha fet una aportació, Terrassa, els seus ciutadans han fet i estan fent una gran aportació a la cultura del nostre país. I bé, és evident que el Centre Cultural hi ha jugat en aquests darrers 30 anys un lloc molt, molt, molt significatiu. En la seva intervenció, l'alcalde Jordi Ballart ha volgut remarcar la capitalitat cultural que exerceix Terrassa i la capacitat de programar una temporada de qualitat estable. Per Terrassa això és un gran orgull, perquè no és habitual que fora el circuit restringit a les grans capitals de la península, una ciutat de la dimensió de la nostra aculli 2 manifestacions culturals de tant nivell. I perquè mai no hem volgut ser només una ciutat de fàbriques i de treball, sinó que hem volgut ser sobretot una gran fàbrica de la cultura.
El president de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, Ignasi Cusidó, ha destacat la sort que han tingut de rebre l'herència de l'obra social de l'entitat. I aquesta fundació no és de ningú més que de la ciutat, és de tots. I nosaltres, com a patronat, l'únic que fem és gestionar-ho. Però que vull que, sobretot, que això m'agradaria que quedés molt clar, que això ha passat a ser de tots. Fins ara hi havia un propietari, que era la Caixa de Terrassa. I la Caixa de Terrassa era el propietari de totes aquestes fundacions. Però aquesta caixa, pels motius que sigui, no hi és. Just després de la presentació ha actuat un dels millors ballets del món, el Ballet de l'Òpera de Munic. Es tracta d'una de les companyies més destacades de l'escena de dansa internacional que compta amb un conjunt de ballarins de 32 països diferents. Terrassa Ciutat Coral. Aquest és el nom de la nova federació que agrupa les diferents formacions corals terrassenques. L'entitat s'ha presentat aquest dissabte al matí a l'Auditori amb l'objectiu de promoure el cant i la relació entre els grups cantaires de la ciutat. L'origen de la federació va arrencar el 2010 quan uns cantaires van veure la necessitat de tenir una entitat que representés el moviment coral a Terrassa. Durant la presentació s'ha destacat la ciutat com una referència dins d'aquest àmbit. Ho prova el fet que la coral més antiga de Catalunya és l'Orfeó Joventut Terrassenca, fundada l'any 1858. La pròpia ciutat, que tot i que ha tingut oportunitat d'escoltar durant tots aquests anys el recorregut de totes aquestes corals, de les més tradicionals a les que s'han anat incorporant en el mapa musical de la ciutat, és una manera molt, molt potent de visibilitzar aquesta força de les corals. Terrassa Ciutat Coral també pretén ser una plataforma de comunicació, difusió i assessorament per les entitats. Som molta colla, avui aquí només hi ha una representació. En aquesta federació que hem fet ara són 24 cors, però n'hi ha molts més. I des de petits, gent gran, vull dir adults, joves, hi ha molta representació. Tot és cant coral, el que passa que n'hi ha de més clàssic, per entendre'ns, n'hi ha de més tradicional, hi ha de gospel, hi ha de música moderna, tots els estils. L'acte ha acabat amb la interpretació de dues peces per part del grup més novell de la ciutat, la Coral Renaixença, vinculada al Consorci Sanitari de Terrassa.